És dimarts 1 de febrer, en breu ampliem aquests titulars de l'Hospitalet al dia, on també tindrem temps per la història negra d'Espanya. La Biblioteca La Bòbila, especialitzada en novel·la negra, recull un reportatge fotogràfic de ficció sobre Enriqueta Martí, també coneguda com la vampira de Barcelona, un personatge de principis del segle XX i que es va convertir en una de les criminals més destacades de la història espanyola. Comencem. Coneguda com Enriqueta Martí o la vampira de Barcelona, ara la Biblioteca La Bòbila, especialitzada en novel·la negra, acull un reportatge fotogràfic de ficció d'aquest personatge de principis del segle XX. Va commocionar la societat barcelonina de principis del segle XX. Enriqueta Martí, batejada pels diaris com la vampiresa de Barcelona, forma part de la crònica negra de la ciutat com tal. La van acusar de prostitució infantil i d'assassinar diversos nens. Segons les investigacions, amb els seus cossos feia cosmètics. Miguel Galván s'ha inspirat en aquest cruel personatge per muntar aquesta exposició. Me llamó mucho la atención por eso, por su salvajismo. Salvajismo y el hecho de que se la considere vampira, como una especie de monstruo sádico, cuando lo que era una comerciante, que eso que tampoco se ha dicho mucho, que todo lo que fabricaba esta mujer con los niños que asesinaba era para la clase burguesa de Barcelona de la época. Incluido, bueno, se supone, nunca se llegó a saber quiénes eran, pero grandes figuras de la política y del nuestro artístico de Barcelona de la época. Amb l'ajuda d'actors, el fotògraf Miguel Galván ha recreat els personatges de l'època. Enriqueta Martí mai va arribar a ser jutjada. Va ser assassinada a la presó i es va emportar a la tomba el secret de qui comprava els seus cosmètics. A les fotografies, Galván ha volgut mostrar la cara més calculadora de la vampiresa. Y también no quería darle un tono monstruoso a la Enriqueta Martí, no quería que fueran un vampiro ni nada. Sin embargo, una mujer siempre fría. Ni cara de sadismo, ni cara de tampoco de alegría, ni de gozo. Frialdad. Solo quería, me va a ser sobre todo en eso, en el personaje. L'exposició forma part dels actes de Barcelona Negra. Es podrà veure fins al 25 de febrer a La Bòbila. I aquests són alguns dels